El passat dissabte 7 de gener de 2012, l'empresa Ontinyent i Navora Serra va estar realitzant vols amb helicòpter a Ontinyent, on es va veure la ciutat i Bocairent des del cel. Segons van informar Alfred Montes, gerent de l'empresa, va participar alrededor d'unes 40 persones repartides en diferents grups. Els vols, que en un principi requerien un mínim de 100 persones, es van realitzar degut a que l'helicòpter es trobava a Alacant i no a Barcelona com en un principi estava previst. El proper cap de setmana, dies 14 i 15 de gener, es podran tornar a realitzar els vols, ja que l'helicòpter es troba aparcat durant tota la setmana al poliesportiu municipal d'Ontinyent. Molt bona, ha sigut molt bonica, molt suau, ha estat molt bé, de veres. Impressionaria més, però no, des de l'hora impressiona gens. És molt... Puja estar en l'espai, després és una vista tan bonica que no, des de l'hora no impressiona gens. Quedaria pues, en la vista, les panoràmiques, és completament diferent a lo que se m'ha acostumat a veure, entonces és una passada. Tot el poble, tot el Bocairent, tot el poble vist des de dalt, és que és tot. Molt bé, m'ho he passat molt bé. He vist el cel del bou, Bocairent i la cantera. Hola, sóc Alfred de Vora Serra. Avui hem fet volar a unes 40 persones. Si voleu disfrutar d'esta experiència, la setmana que ve encara estarem. Hem aconseguit una setmana més d'helicòpter. I res, si voleu anar a veure el vostre poble des de dalt o voleu anar a Bocairent o un vol especial, només teniu que ficar-se en contacte amb nosaltres.